Presentem el Conillet Cosmonauta de Mercè Viana, que ha estat publicat per Edicions del Bullent. Mercè, benvinguda, un any més. Moltes gràcies, Manolo. Conillet Cosmonauta, un llibre que ja té un temps, però que ara se reedita en una novetat. Què ens conta el Conillet Cosmonauta? Mira, tu ja saps que la meva literatura no és una literatura... diguem, bueno, no la meva, jo penso que qualsevol text literari no està falta de valors, no? Sinó que d'alguna manera de qualsevol. Hi ha valors, o contravalors, o com vulguem dir-ho, però hi ha valors. En aquest cas, el Conillet Cosmonauta és un cant a la llibertat. És un cant a la llibertat perquè es tracta d'un conillet que està utilitzant-lo un mag i ell està fart de viure en la foscor. Aleshores, el que intenta i finalment ho aconsegueix és escapar-se en una de les funcions que fa el mag i confundeix una nau espacial en un capell enorme i es clava dins i d'ahir pues, em va per l'espai i ell pensa pues, que d'alguna manera trobarà altres conillets o allò que ell enyora, que era la seva infantesa quan estava sobre l'herba i jugant amb els seus companys i companyes, no? En realitat el que busca és la llibertat de la infantesa. És la llibertat i els seus arrels, com diu Núria, la meva editora, i els seus arrels, és la seva vida. No li agrada la vida imposada que li fa tindre el mag. Cinquena edició, les il·lustracions són d'Alfarenquina. Quines novetats presenta aquesta cinquena edició en relació a les edicions anteriors? Que està en color. Que està en color. Abans estava en blanc i negre. Com el conillet s'ha clavat des de la nau espacial, ha clavat el color. Sí, sí. I bé, és un llibre que es ven molt, és un llibre que agrada i la editorial Bullent pues, va decidir posar-lo en color i atrau molt més. Un nou llibre. Mercè, jo us admire molt els que sou, els especialiseu en literatura infantil, no? Tu has parlat abans que sempre està el valor, no? I el valor és una qüestió a contemplar. A l'hora d'escriure, te planteges primer el valor i a partir d'ahí generes els personatges? No, què va. No, jo és que penso, tinc una opinió, això no es pot dir ni teoria ni res, és una opinió, i que és la de que els escriptors, els artistes en general, no sé, els pintors, tots el que fan és transmetre alguna de les coses que tenen dins. És a dir, que per a mi l'art en general no és innocent en absolut. Mai. I mai. I la literatura encara menys, no? Aleshores, jo no em plantejo mai, ai, doncs vaig a escriure d'això o d'allò, sinó que dins de la història és que m'ix, com m'ixia quan jo estava en l'escola fer les classes d'una manera determinada, no? Perquè són les meves creències i d'alguna manera afloren. És el subconscient, segurament, diria Freud. Aquest cosmonauta està adreçat a primers lectors, pràcticament. Sí. Com te planteges el tractament de la llengua? D'una manera senzilla. No, jo pense que és qüestió d'escriure en frases senzilles, curtes, de manera que pugui arribar amb més facilitat. I quan dic facilitat em referisc a les estructures. I no a rebaixar en absolut el que seria els continguts o el vocabulari. És un vocabulari, ha de ser pues, un vocabulari adequat al vocabulari, no el vocabulari que utilitzen els nanos d'esta edat, perquè se'ls ha d'enriquir. Si una llengua o si un text no enriqueix una miqueta més a lo que ja té el xiquet o la xiqueta, pues, jo penso que, no, que lingüísticament no estem fent-ho bé. No estem fent-ho bé. Per tant, ni que siga algo que puga tindre moltes dificultats per entendre-ho,
però que puga enriquir sempre, sempre que puga enriquir. No oblidar mai que ha de ser una eina didàctica, el llibre, en este cas. Sí, però jo no m'ho plantege mai com una eina didàctica. No, m'ho plantege com un text que està ple d'il·lusió, per la meva part, clar, i que pot transmetre als nanos algun missatge i sobretot que pot fer somriure, perquè tots estan tractats, normalment tots els meus llibres estan tractats des d'una perspectiva més d'humor, no? T'ajuda el fet de ser poeta a l'hora d'afrontar la literatura infantil? Jo penso que sí. Jo penso que sí i, per exemple, en el llibre que estic ara escrivint, que és per a més grans, però sense adonar-me'n, m'és un llenguatge més poètic. Sí, jo penso que sí. Mentre esperem este llibre, ens quedem en el Conillet Cosmonauta, en la cinquena edició. En la cinquena edició. Mercè Viana, ha estat un plaer parlar amb tu i que hi hagi molts lectors més del Conillet Cosmonauta. Un llibre deliciós amb il·lustracions d'Alfadenc, que ara podem gaudir d'ell en color. En color, sí. Moltes gràcies, Manolo. Moltes gràcies. A la fira.